La negociació comença, i això és molt, molt important, quan les dues parts tenen ganes i interès d'arribar a un acord. Ho dic perquè hi ha vegades que tu vols negociar amb el Corte Inglés, per exemple, i la compra d'un producte, i dius, a veure, si l'altre no té ganes d'arribar a un acord amb tu. Quan no hi ha ganes d'arribar a un acord per part de l'altra part, no es tracta de negociació. Quan comença la negociació? Quan ja hi ha ganes d'arribar a un cert acord. Això, evidentment, no crec que això passi en el context de reempresa, perquè ja hi ha una part, que és la que cedeix l'empresa, la que està disposada, la que es jubila o que no vol continuar o el que fos, que ja s'ha posat en contacte amb la FECOT o amb els ajuntaments determinats i els organismes competents per poder cedir el negoci, amb la qual cosa certa aptitud de col·laboració té, evidentment. Però, vamos, que no hi ha cap negociació si l'altra part no t'interessa arribar a un acord. I això passa en molts escenaris de negociació, que tu vols arribar a un acord i l'altra part no. Ha dit l'Oriol molt bé que la compra i venda d'empreses té una idiosincràsia especial respecte a altres negociacions. Quines ens trobem aquí? Mireu, moltes variables de negociació en joc, perquè de vegades tu estàs negociant un producte, la compra i venda d'un producte, i estàs parlant, a l'hora de negociar, la variable, evidentment, preu unitat. Si parlem de servei, tarifa, hora o com sigui, com es tarifiqui. També parlem de la forma de pagament, el plaç d'entrega. Però són les tres variables que més es posen en joc en un escenari de negociació tradicional de compra i venda d'un producte. Però aquí ja ens trobem moltíssimes més variables que veurem una mica més endavant. No totes són quantificables i tangibles, sinó també en trobem a sobre variables intangibles, que aquestes com les quantifiques, que ara les veurem. Pueden durar de 3 meses a un año. Són negociacions que poden ser molt lentes, també. Però hi ha moltes variables a tindre en compte. Hi ha gent que li urgeix cedir el negoci. Hi ha negocis que estan en beneficis, hi ha negocis que estan en pèrdues. Cada dia que passi és a pitjor. O sigui que també s'ha de tindre en compte també tots aquests escenaris possibles. Suele haber un componente emocional, sobretot en el cedente. Qui ha emprès un negoci propi sap que tindre un projecte propi professional, ser emprenedor o empresari, és com tindre un fill salvant les distàncies. Tu has creat el teu projecte, has fet el pla d'empresa, has sortit al carrer, has anat a buscar clients per fer-lo créixer, l'has alimentat, l'has criat, és la teva vida, has dedicat tota la teva vida. Llavors, quan cedeixes una empresa hi ha una part emotiva i emocional molt gran que de vegades veiem que l'usuari que la vol comprar només vol números i l'altre està deixant-se el cor, s'ha deixat la vida pel seu negoci. Llavors, aquí hi ha variables emocionals a tindre en compte. Existeixen variables a nivell jurídic, que ha dit molt bé l'Oriol, fiscal, laboral i de financiació, molt importants a tindre en compte. Si un usuari que vol comprar una empresa no té per què ser economista, no té per què ser-ho. Llavors, si us falta, teniu això ens necessita, molt important, un assessorament professional de les persones expertes en aquests temes, perquè aquestes variables, si és SL, SA, a nivell fiscal, laboral, què et suposa aquesta adquisició d'aquesta companyia que actualment està activa? També ho ha dit el nostre company, el cedent veu l'empresa a lo que fue. Sabeu aquesta gent que moltes vegades viuen del passat. Quan vaig a fer una conferència o alguna formació de ventas, veus moltes vegades la gent anclada en el passat. Perquè nosotros éramos, porque nosotros vendíamos, porque nosotros trabajábamos, porque nosotros... No, anem a mirar el present, ara és diferent. Ara no és... Què tens ara? A veure, llavors moltes vegades el cedent veu l'històric, el passat, com la va fundar, com eren, tot el que tenien, el que van arribar a ser, i ara que potser no era tan potent, el que necessita veure l'altra part no és el passat, que ni l'ha vist mai. No l'ha vist mai, el passat. El creixement, la innovació, la internacionalització. L'usuari que la compra necessita veure una projecció. Si no, no tindrà interès en comprar-la. Ningú és suïcida en aquest aspecte, veritat? Variables claus. Realitzar investigació abans de negociar. Important. El sector, les tendències del sector... L'empresa en qüestió no us preocupeu que us donaran tota la informació que necessiteu, però informació també del perfil d'empresa, del perfil del líder, Sabeu què diem en el màrqueting? Que quan la marea sube, tots els barcos suben, però quan la marea baja és quan es veuen de veritat les empreses que ho fan bé. És a dir, que hi ha empreses que han suportat i han estat uns anys de riquesa econòmica,
però perquè la marea pujava i podies gestionar l'empresa mediocrement bé, que anava bé. Jo en conec, d'aquestes. És ara, quan la marea baixa, que aquí sí que es veu si de veritat vals o no vals per portar un negoci. Llavors estàs agafant una empresa que ha facturat molts, però vigila, a veure com estava el mercat, com estava el sector. Tindre paciència, el temps, i aquesta és una debilitat de vegades, sobretot els cedents, no sempre tenen temps, es volen jubilar, no sempre és jubilació, però o tenen problemes de salut, o és una empresa que està en pèrdues i cada dia que passa això suposa més pèrdues, o l'usuari que vol comprar ja en té moltes ganes, ja s'hi vol ficar, també no sempre som gaire pacients. La paciència sempre en les negociacions és molt important. Moltes vegades la urgència d'arribar a un acord ens ha fet arribar a acords que no sempre ens han agradat. Poder. Se ha de generar percepción de poder. En la negociació parlem de dos tipus de poder. El poder objectiu i el poder subjectiu. El poder objectiu és que jo, com a monicamendoza.com, vaig a negociar amb el Corte Inglés, per exemple. Tenen poder objectiu respecte a mi, en quant al volum de compra que em poden fer, en quant a la visibilitat que em poden donar el meu producte, etc. Però què genera percepció de poder? Està el poder subjectiu. I el poder subjectiu és la percepció de poder que generem amb els altres. Això és el que ens passa quan hem d'intentar trobar un acord. Aquests són els teus objectius i aquests són els objectius de l'altra part. Si no trobem un win-win, un espai en comú entre les dues parts, no hi ha negociació possible. Quantes vegades sabeu els cercles, un cercle, el cercle A i el cercle B, i aquí on hi ha, on està el punt, no hi ha. S'ha d'intentar trobar aquest espai entre les dues parts. Parlem de 4 escenaris de negociació possibles, a veure què us semblen, perquè els podeu trobar, parlem del projecte reempresa, però els podeu trobar a les negociacions de tota la vida, fins i tot a les negociacions en una entrevista de feina. Tenim l'escenari agressiu, que és el yo gano, tu pierdes, i és aquelles persones que a l'hora de negociar fan un enfoc autoritari, són persones que diuen esto es lo que hay, o lo tomas o lo dejas, que són persones que no els importa que tu et quedis sense diners amb tal de guanyar ells. Normalment, evidentment, no volen un win-win i són persones que abusen del seu poder. A curt termini els hi ajuda, però a llarg termini això no és sostenible. Hi ha grans, ara encara es fa, però abans sobretot, no diré noms, però grans empreses del sector de la distribució que amb aquest enfoc autoritari els hi han fet produir a petits fabricants molts productes, els hi han consumit molts productes, després els hi han baixat el preu de compra i han mort, perquè ja s'han quedat sense marges. Amb el petit productor de proximitat. Això és a curt termini, són més ingressos per ells, però apretar el teu partner, el teu proveïdor, a mig i llarg termini, això no és sostenible, l'altre mora, perquè tots necessitem viure. Tenim aquest escenari que és jo pierdo, tu ganes. Aquest escenari és més aviat típic de l'altra part, de persones que tenen por a perdre la negociació. I l'excés de por de perdre la negociació fa que no tinguin l'autoconfiança ni l'assertivitat necessària per fer valdre els seus drets i interessos. Són persones poc assertives i que no els agrada entrar en conflicte. I per por a que l'altre no li agradi la meva alternativa, per por a perdre la compta, per por a perdre aquesta possibilitat, diuen que sí a tot. Que sí a tot o a moltes coses. Llavors aquest escenari es dona. Gent que no sap dir que no, gent que et diuen alguna estratègia de pressió, que són tàctiques de pressió i que són mentida, que són coses que es diuen a les negociacions però són mentida i se les creuen, de seguida es baixen, perdoneu-me l'expressió, però es fa servir molt en el món de la negociació, de seguida es baixen els pantalons. Seria esto, vale. Home, l'has de lluitar una mica, la permissivitat. La ideal seria aquesta, que és el jo gano, tu ganes, que és, tu em cedeixes l'empresa, tu guanyes, perquè tens el benefici X i a sobre saps que el teu projecte encara viu, que no l'has de veure morir, que això també és un benefici psicològic i emocional, i jo també guanyo, perquè jo estava en atur i ara tinc un projecte d'una empresa que no comença de zero, sinó que ja té una cartera de clients, que ja té una estructura determinada. Tots guanyem. No és qüestió que un es faci ric i l'altre tingui un marró. ¿Quin marró me he quedado? No, no, mira lo que tiene aquí montado. En absolut, ni a l'inrevés tampoc. El suicidio, yo pierdo, tu pierdes. El suïcidi és
aquella variable de negociació on normalment per un tema de poc feeling o orgull personal no s'arriba a una negociació. Doncs no, en un procés de negociació no parlem, convencem, seduïm. Per què? Perquè hi ha molta oferta en el mercat. Fa 30 anys no era necessari això, perquè gairebé tot el que es produïa es venia, sobretot després de la guerra, que estava gairebé tot per fer, sense treure mèrit a les empreses que es van crear llavors sense recursos, per aplaudir-les. Però ara ni en MBAs, ni en 1.000 màsters, ni en res, hi ha manera, hi ha molta oferta en el mercat, cada vegada més homogènia i més competència entre nosaltres. I un comprador més exigent, més infidel i més sensible al preu. O fa servir aquest dret, o sigui, aquest esquerre el pots fer servir si tens una patent amb un producte que no té ningú o tens un producte que realment és millor que un altre i el pots defensar. Per exemple, si compréssim el cotxe, qualsevol cotxe ens porta a tot arreu. Amb l'hemisferi esquerre és quan vens les característiques tècniques, però les característiques tècniques d'un Seat són les mateixes que les d'un cotxe Peugeot, Renault, Citroën, sobretot de la mateixa, us parlo del mateix rang de preu. Llavors, per què comprem les coses al final, no? Si tots et mobilitzen i tècnicament no ens diferenciem tant. Assumptes claus en la negociació, de què tractarem i s'ha de tindre molt clar què desitgem aconseguir, què seria imprescindible i què seria desitjable. No són els mateixos nivells de servei, m'explico. El que desitjaria seria una cosa alternativa que m'aniria molt bé, que m'agradaria. El que seria imprescindible és que sense això no penso arribar a cap tipus d'acord. Sense això no penso. I deseable que és un pas una mica, va molt relacionat amb això, una mica més enllà, deseable. Aquestes són algunes de les variables més freqüents que es troben en un procés de negociació de reempresa. Mireu, variables de negociació. Us parlo del MAN, MAN optimista, realista i pessimista. El MAN és millor alternativa a un acord negociat. El MAN optimista són, mira, anem a fer la carta als Reis Mags. Jo vull negociar amb aquesta empresa quines variables puc manegar i amb quins índexs, de quina manera la carta als Reis Mags. Què m'agradaria aconseguir? El MAN realista és, bueno, anem a ser realistes, crec que ell em pot donar, em pot negociar aquestes variables i sortirà, i poses números, preu d'empresa, números, forma de pago, posem. I el MAN pessimista és aquell MAN que estaries disposat a negociar, però sota d'aquí no podries, perquè o no entra dintre de la teva filosofia empresarial, o estaries en pèrdues, o simplement preferiries obrir un negoci de zero teu, per el que sigui. El fet és que el MAN pessimista sí l'acceptaries, sí l'acceptaries. El que passa és que és l'última opció i que mai en una negociació, mai l'has de treure a l'inici. A l'inici es treu el MAN optimista, perquè ell et negociarà, l'altra part negociarà per arribar a un més realista. Hi ha gent que ho va negociar, bueno, te lo compraría a 20, pero si, y ho diu, digo, te compraría a 20, pero bueno, si me regateas un poco, 10 también pago. Digo, 30 también te pago. Hi ha gent que diu, però com se te ve el plomero tan pronto? Cállate. Sabeu les cartes? Jugueu a les cartes? És com estàs jugant al mus, per exemple, i fas, mira, les cartes que m'han tocat. Forma de pago. Es financia, no es financia, es paga a terminis, no es paga a terminis, la compra i venda de la cessió de l'empresa, com les paga. Hi ha una part, clar, part bona per l'usuari si paga a terminis, però també hi ha una altra part, financerament parlant, però també hi ha una altra part, i és que l'altra part, la que ha de cobrar, potser si sent més obligada a estar durant tot el procés de cessió de l'empresa amb tu, perquè que si no li pagues des de l'inici ja pot desaparèixer del mapa i ser al Caribe. I si fa això, i el know-how de tot el sector i l'empresa, qui te l'ha de transmetre? A més, hi ha vegades que el propi líder, veiem que són empreses més petites, on el propi líder és el que té tot el fons de comerç, tots els clients li compren perquè és ell. I si marxa, et quedes sense clients, no tenen a vegades ni un CRM on estiguin enregistrats, que tu els puguis trucar. No els deixis marxar, que has d'acompanyar-lo a totes les visites, a visitar tots els clients i que ell et doni pas a tu i et digui, mira, a partir d'ara, aquest serà el propietari, seguirem amb els mateixos nivells de qualitat, etc. Però si no t'ajuden en això, les empreses, qui paga les nòmines? Els jefes o les jefes o els clients? Els clients. I de vegades hi ha empresaris o empresàries que el seu fons de comerç són empreses molt més personals o unipersonals. Empleados. Normalment en un procés de cessió te'ls has de quedar, els empleats.
Però clar, a l'hora de negociar, és el mateix empleats que porten 6 mesos a l'empresa que s'hi porten 30 anys? No. I el conveni del metal respecte al conveni de despatxos i oficines és el mateix? No. El rang salarial, l'antiguitat a l'empresa, el que hem comentat. El conveni que tenen, el tipus de personal que tens, quines característiques tens perquè l'has d'agafar. Llavors pot ser una variable de negociació per reduir el preu de compra de l'empresa. Oye, que me estoy quedando con 20 empleados que tienen 20 años de antigüedad. Que si jo els he de fer fora, mira la pasta que he de pagar. Rati d'endeudament, evidentment. Les que tinguin, que no totes en tenen. Emoció amb la implicació amb l'empresa. Hi ha una part que trobem que això no es dona en altres processos de negociació, que és la persona que cedeix el seu negoci, que és com si donés el seu fill. De vegades no li importa vendre el seu negoci per menys diners a un usuari que percep que dirigirà i portarà bé la seva empresa. Perquè és part de la seva vida, és la seva emoció. Si veu que l'usuari és una persona amb empenta, amb ganes, i que viu el negoci com a propi, amb il·lusió, i no com una eina més per guanyar diners i capitalitzar-se, això també pot ser una eina. Acompanyament del cedent, el que els he dit, te transmet el know-how del sector, de l'empresa, dels clients, la formació de producte. Tinc usuaris que han fet amb el projecte Reempresa, han agafat una empresa industrial i ells no venien del sector industrial, però més industrial d'un nínxol d'un producte que és molt tècnic. Llavors, o dones aquesta formació, és molt, molt difícil dirigir després el negoci. Hay más personas interesadas en la misma empresa, l'has de tindre en compte a l'hora de negociar. I la urgència de l'operació pot ser important? Clar, és urgent per l'altra part? No és tan urgent? Perquè llavors, quan més temps tingui l'altra part, conec persones que ara és urgent per ells vendre el seu pis i han baixat els preus. Però qui no està econòmicament malament, diu, bueno, doncs ja m'esperaré que tornin a pujar, però no el malvendré. Hi ha gent que es pot permetre el luxe de no malvendre'l i hi ha gent que l'ha de malvendre. Doncs, quina és la urgència? Hi ha més persones interessades en la mateixa empresa? També. Això també és una variable en la negociació que has de tindre en compte. També hi ha estratègies de pressió per part de l'altra part. Ara veurem. Són aquestes. Quines tàctiques de pressió pot fer servir, no dic en el projecte Reempresa, això sí que és a nivell generalista, tàctiques de pressió que es fan servir en una negociació. A veure si les podeu identificar, perquè us les faran i les podeu fer vosaltres, si voleu. El desgast. El desgast és una tàctica de pressió que és desgastar-te. És que tu li fas una concessió, li demanes una concessió a l'altra part i l'altra part mai et diu que sí, que no, que no, que no. I passen els dies, mesos, no, que no, no hi ha manera. Llavors t'acabes desgastant perquè com que no sembla, potser la té, però no sembla que tingui urgència per tancar l'acord, t'acaba desgastant. Molt bé, l'ataque. Ataque com s'ha d'estar? No perdeu la compostura i fer-vos valdre. No estem demanant almoina quan estem negociant. Una cosa és demanar almoina i una altra és negociar. Tenim tàctiques enganyoses. Aquesta és molt freqüent i és una informació falsa. És que, Mònica, ho compro més econòmic. Típic. Tinc una altra oferta millor. Us sona? Com es pot saber? Com que hi ha tanta gent que la fa servir, la manera de detectar si és veritat o mentida és dir-li a l'altra part, miri senyor, jo per defensar la proposta, per fer una rebaixa de preus, necessito ensenyar la seva proposta, la que vostè té més econòmica, a la meva central. I això passa sobretot en les grans empreses. Em permet veure l'oferta, me l'envia. Esborri, sisplau, tota la informació confidencial. Es pot esborrar l'anagrama del competidor, etc. Però, sisplau, si no me l'envia, jo no sé contra qui batallo i a l'empresa, a la central, ho han de veure si podem arribar a aquests marges. Doncs aquí, si et diuen no, no t'ho puc enviar, normalment és que és una estratègia perquè no és veritat, no existeix aquest document. Perquè quan existeix, no et preocupis, que el que va a la pela t'envia hasta, vamos, la roba interior de su madre, perdonad. Però no veus, el que de veritat és xaquetero, que està el negociador que va a la pela, que per un cèntim d'euro t'està allà pressionant. Aquest vende a su madre. Amb la qual cosa, no us preocupeu, que si és veritat, el que de veritat és veritat t'envia la proposta. Jo he rebut propostes d'ofertes del competidor per intentar una rebaixa amb mi, han baixat, han tapat el preu amb típex, l'han modificat, m'han fet una fotocòpia perquè no es vegi el típex i me l'han escallanejat i me l'han enviat. I jo que conec el sector i les tarifes dic que això és impossible, és impossible. A més,
no va esborrar l'anagrama i el conec, dic, com fas això? Això és mentida, mira, o sigui que no, sempre hi ha gent així. Fins i tot simular ciertos estados de ánimo. Tinc un client que sempre que li ofereix alguna cosa, fugeix a la proposta i fa així, te la llença i dice, però me van a echar, ¿qué quieres que acepte esto? Me van a echar. I comença a fer un simular, un cierto estado de ánimo, com si li diera taquicardia, palpitació, a més la vena d'aquí del coll se li infla, se li nota, o sigui, és un actor excel·lent. Sí, perquè tinc amics o competidors o companys que van al mateix interlocutor i me dicen, ¿qué, ya te ha hecho el numerito? O sigui, que li fa a tots. Simular ciertos estados de ánimo, uy, me van a matar. Yo cumplo esto, yo acepto esto y me matan. A mí me echan de la empresa, mentira. El ultimátum, o lo tomas o lo dejas. Tengo 3 personas interesadas. ¿Sabeu on està la dificultat? La dificultat no està en saber-les. La dificultat és identificar les verdaderes de les falses. Perquè potser és veritat que tenen una altra persona interessada, o potser és una tàctica de pressió. El més difícil és saber quan és veritat i quan és mentida. Això sí que és difícil. De fet, quan el boom inmobiliari, us sona quan miraves un pis i et deien tengo otra pareja que le ha gustado mucho. Se lo está mirando, potser aquesta tarda deixen la paga i senyal. I tu t'anaves pensant, que raro, me lo dicen en todos los sitios. Però bueno, la mosca darrere l'orella la tenies. La mosca darrere l'orella sí que te la feien tenir. Així que o lo tomas o lo dejas. Molt bé, l'ultimàtum. Exigencias crecientes, aquesta és molt freqüent. I fa molta ràbia. Aquesta foto és que és realment fa un grafisme excel·lent d'aquesta idea, i és, tu li dius les condicions de la negociació que estaries disposat a acceptar, et demanen una concessió. Una concessió és, Mònica, sí, si m'ho rebaixes un 10%. Tu arribes al despatx, fas els números, intentes la rebaixa, vale, vas i dius, vale, sí, el 10%. I et diu, vale, però el pagament a 120 dies, i havíeu quedat a 30 abans. Però no havíem quedat a 30, no, home, potser vas mal entendre, t'explico. Tornes, li dones això, aquesta concessió, i cada vegada que vas et torna a canviar les regles del joc, i et torna a demanar... ¿Sabéis esto de dar la mano? Hi ha una manera per parar això, i és, a la primera concessió que li puguis dir que sí, sí, li puc baixar un 20% o un 10%, a la primera li dius sí, a canvi que ho signem avui, o aquesta setmana. Sí, a canvi que signem ja. Perquè el que no li pots deixar a un d'exigències creixents és temps, perquè cada vegada que hi ha més temps va augmentant la seva carta als Reis Mags. I com que té el poder, perquè qui paga mana, qui té aquest poder, que això en una relació de reempresa no és tan homogeni, aquesta relació. Autoritat superior, jo li dic i jo ho soc d'aquestes, moltes vegades i moltes ocasions, i vosaltres potser també, le llamo negociador cobarde, i us dic per què. Tu has negociat amb aquesta persona que aquesta persona t'ha dit que ell té l'autoritat o ella per prendre la decisió. Vostè és qui se n'ocupa d'això? Sí. Vostè és qui pren la decisió d'això? Sí. I quan ha de prendre la decisió diu ho he de parlar amb el comitè d'empresa, ho he de parlar amb el meu soci, o amb la dona o amb el marit. Llavors tu penses, però no era vostè qui prenia la decisió? Sí, sí, però ho he de comentar perquè tal. Normalment aquest comitè, partner, soci, no existeix. És una eina de negociació perquè després què et diran? Mireu el que et diuen, és que són punyeteros, et diuen que aquest partner no existeix, us torno a dir la majoria de les ocasions, i et diuen, mira, Mònica, a mi m'encanten els teus serveis, m'encanten, però el meu soci em diu que si ens rebaixes un 15, o el que sigui, el meu soci. De manera que tu has de negociar amb un ente fantasma, perquè no saps per què mai tens accés al seu soci o sòcia. Què podria parlar amb ell? No, viatja molt. No, ja li dic jo. I no se t'ocorreixi fer-li el salt. Això sí que en el món dels negocis i trucar-li directament al seu superior. De manera que com negocies amb un ente fantasma que a sobre el que et vol fer la negociació es posiciona a favor teu? Mentida. Sí? Quan? 5 minuts? Estava controlant. El poli bueno, poli malo. Això passa també en els processos de selecció de personal. El que t'entrevista, què tal, com estàs, descriu-me la teva trajectòria, i el que et fa preguntes del tipus vostè, aquí em surt un any que no va fer res. I aquest any, del 2010 al 2011, què va fer? ¿Año sabático? ¿Sabático? ¿Me puede definir año sabático? El poli bueno, poli malo. Un que et dona confiança i l'altre que et posa nerviós.
una eina de negociació. La tendència normal, habitual, és a fer més cas al que et somriu, al que està a favor teu. Quan no ens hem d'oblidar de l'altra part. Sabeu què es fa en aquests casos? Intentes que el bueno le convenza al malo. Directamente, tú no, tú deixa-ho. Mira, Mariano, veo que me entiendes. Explícaselo tú, porque veo que sabes definir muy bien el producto. Sí, el Mariano se lo explica al Mariano malo. I llavors, com que ja són companys entre si, passa-li la pilota. Veig, Mariano, veig que sí, perquè com que el Mariano es posiciona a favor, no, doncs digue-li. Llavors ja el malo no te puede presionar. És molt bona aquesta. Hi ha un exercici de negociació molt habitual que es fa, i finalitzaré aviat, i és, alguns ja els coneixereu, són dues germanes que estan netejant un restaurant i s'hi troben 10 taronges. La gran troba les taronges i diu, me les quedo perquè vull fer un pastís de taronja pel meu fill, que és el seu aniversari i vindran els seus amics. I diu la seva germana, no, que jo també les vull perquè també és l'aniversari del meu fill i vull fer molts sucs de taronja pels seus amics. Les dues necessiten les 10 taronges. I a sobre no poden juntar-se en la festa. Dius, no, que se junten i tal. No, però com les voleu, com les distribuireu? Les dues volen les 10. Ara la meva pregunta és, estan negociant, com les distribuïu? Com fem per distribuir-les? Perquè les dues estiguin contents i arribar a l'escenari win-win. Muy bien. Ara us explico, molt bé. La majoria de la gent pensa 5 i 5. 5 i 5, no? Perquè són 10. Quan la millor negociació seria 10 i 10. Perquè una necessita la pell per fer el pastís i l'altra el nèctar, amb la qual tu fes el suc i amb la pell ja me'l dones i faig el pastís. Llavors aquí la pregunta que hem de fer és què es necessita per fer un pastís, què es necessita per fer un suc. Heu vist que la tendència humana és a dividir, no a cooperar, ni col·laborar, ni compartir? Sempre, 5 y 5, salomónicamente, no. No. ¿Para qué es necesita? ¿Y por qué quieres este plazo de entrega, señor? ¿Y por qué para usted es tan importante que yo se lo pague de esta manera? Per què és tan important per vostè que es faci abans que acabi l'any? Per què és tan important per vostè aquesta variable de negociació? Perquè no li preguntem? Una variable de negociació on veus que no podeu encabir, que no podeu arribar a un acord, per què per vostè és tan important? I aquí entendrem moltes coses. Molt bé, serien 10 i 10 la millor repartició. Aquest és un truc que es fa servir a la negociació que m'agrada molt i és, imagineu-vos que l'altra part et demana una concessió i tu li has de dir que no, un 20% no pots, però si li dius que no, tens por que l'altre digui, vale, doni la mà, digui adeu, ja està. Doncs farem una cosa, a no ser que sigui una cosa que és un no de calaix, mai direm que no, direm sí, començarem amb un sí. Sí, con tal de que usted me compre 20.000 unidades. En vez de 1.000. Sí, con tal de que usted me pague al contado. De manera que si ell no ho accepta, no és perquè tu no l'hagis donat prou eines i opcions perquè accepti. Sí, a canvi de tal. Tinc una altra que m'agrada molt, que és com dir-li que no i donar-li la volta a la truita. Li dones la volta a la truita, és a dir, és un no, però de manera assertiva. Señor López, señora López, respeto su punto de vista y lo resume es que usted quiere pagar un 10% más barato. Mi criterio, la política comercial de la empresa o el histórico de nuestra relación me dice que, con lo cual le propongo que. Li dones la volta a la truita. I això funciona amb la parella també. Carinyo, entenc que vulguis veure la teva mare, con todo, pienso que... Aquí no es fa servir ni el sin embargo ni el pero. Perquè si tu dius, entenc el teu punt de vista, però és lo que hay... A més, el però és un esborrany que esborra el que has dit abans. Si jo et dic, em convides a dinar, dic, m'ha agradat molt el dinar, estava molt bo, però una mica salat. Ja està, salau, salau, salau. Però jo t'he dit que t'ha quedat bo, t'he dit que m'ha agradat, això no queda. No posem ni el però ni el sin embargo, perquè és com, sí, ara ve quan la gent es posa a la defensiva. Aquí resumim el seu punt de vista. Senyor López, entenc el seu punt de vista, que vostè vol tal i qual, i per què el resumim? Perquè si no sembles aquestes operadores de telefonia que estan gestionant les reclamacions. Sí, señora Mendoza, entiendo su punto de vista, sí, estamos haciendo los trámites oportunos para poder gestionar la incidencia. Entonces, ya, o sea, que no estáis haciendo nada, ¿no? Porque sí entendemos que sembla un robot que no sent el missatge. No pot semblar un robot que no sent el missatge. I proposes una alternativa, una de les maneres de negociar. De manera que te propongo, respeto tu punto de vista. I ja finalitzo aquí per temes
Hi havia un tema de comunicació no verbal que simplement, i amb dues cosetes, aquí teniu les dades de contacte, el tema de la comunicació no verbal en una negociació. Hem de transmetre seguretat, confiança i honestedat, sobretot, molt honestos. Molta confiança i seguretat, sobretot quan no estàs de tot segur amb el que estàs dient, perquè si és una tècnica de pressió i li estàs dient, bueno, tinc més alternatives, quan saps que no és el cas, o ho dius mirant els ulls fixament i amb seguretat i autoconfiança, o se t'ha notat. Los perros huelen nuestro miedo. Els animals oloren la nostra por. La raça humana igual, olora la nostra por. Quan més desesperat estàs per trobar clients, més t'oloren i menys vens. Quan millor et van les coses, entres en una espiral d'autoconfiança i positivisme que fa que et vagin millor, perquè transmets èxit, transmets positivitat i això atrau a la gent. I també aquesta mateixa espiral que es retroalimenta en positiu, retroalimenta en negatiu. I el miedo a perder hace perder, així que no perdeu mai la confiança en vosaltres mateixos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.